l'Ajuntament o el poble d'Ondara en si ha viscut l'efecte nebulosa en moltíssima il·lusió i moltíssima alegria. Pues l'hem viscut a través d'ells com si fos el nostre somni també. Ha sigut algo eufòria total, no? en tota la gent del poble que s'ha volcat amb ells i era algo molt bonic, no? Veure tot el poble unit per la mateixa causa, que al final som veïns d'un poble menut, ens coneixem tots i fantàstic, ha sigut, vamos, com un somni. Alegria primer per ells, no? per Marc i per Mari, que són persones molt treballadores, molt humils, molt de carrer, molt de poble, molt d'Ondara, i que triomfen en el que els agrada o en el que treballen, que és la música, doncs és una gran alegria per a nosaltres. I després moltíssima il·lusió que ha generat aquest sentiment de poble que tenim a Ondara. Nosaltres som molt de poble, molt de pinya, no? I el que ha fet Nebulosa és ajuntar-nos aquesta energia al voltant d'ells, del seu treball, del seu èxit en el Benidorm Fest i ara segur que en el Festival d'Eurovisió. Quan ens presentem, no? I mos van triar per anar al Benidorm Fest, nosaltres no apostàvem per a que eren sigut seleccionats, ja per l'edat, perquè no sabien si la cançó entraria, però al final van ser seleccionats. I curiosament em vaig trobar un dia a Raquel pel carrer i em va dir, doncs estem preparant per al Benidorm Fest al Prado, estem preparant allí unes pantalles i tot per a que vinga la gent i serà en dissabte, trobo que ens va dir, no? El dia de la final. I jo arribo a casa i li dic a Marc, dic, m'ha trobat en Raquel i resulta que em diu que el dissabte són les pantalles, i clar, dic jo, no em pareix molt bé, dic, perquè nosaltres actuem el dijous i jo no sé si passarem a la final, li deia jo a ell. Dic, no sé, no entenc massa bé, perquè imagina que no guanyem, que no passem a la final, no? I això va ser molt anecdòtic, no? Perquè, clar, la gent ja apostava per la cançó i perquè anàvem a passar a la final. És una de les anècdotes. Sí, la gent ens deia que anàvem a guanyar, que era encara més surrealista, no? Era que nosaltres no ens sentíem situats ahir, realment. Era com, mira, ens han triat, ha passat la cançó, està tenint resposta, però aquest missatge no va passar. Trobaven que d'alguna manera el censurarien, no? Perquè era una paraula compromesa i més en tota la polèmica que estava havent en la paraula, no? Però, després es va sorprendre que el jurat ens votara a la semifinal en aquesta alta puntuació i després en la final va votar igual i va ser el públic el que va decidir, no? I ahir ja vam començar a entendre que la cançó li agradava a la gent i li arribava, no? Hi havia un ambient molt festiu, no?, en tot. A nosaltres ens arriben, del dia de la final del Benidorm Fest, ens arriben unes imatges del Prado on estava a tope de gent, la gent com si fos una final de Champions. La gent plorant, molt contenta. N'hi havia un ambient molt bonic, n'hi havia molta unió. I pense que s'ha quedat un poc aquesta unió en tot el poble, no?, perquè és una cosa que s'ha viscut i s'ha recolzat. Sí, de bé que la gent sentia que el seu poble, a través de nosaltres, estava en el foco, no? I es sentien molt representats en tot això, no? I la gent es va desbordar amb nosaltres, vull dir, és que va ser una cosa que a nosaltres ens agarrava un poc de risa perquè era com, si som els de sempre, no? Però sí, la gent estava com molt exaltada i es vivia un ambient molt xulo. Nosaltres ens vam perdre perquè no vam estar així en aquest moment l'engalanament de tots els comerços, no?, que van posar el logo de Zorra, no?, i la paraula i tal, a ser com... En la tele al·lucinaven, en la televisió espanyola dient, ahí en Ondara què passa? Dic, no sé què passa. La gent estava molt contenta. Jo no m'esperava per a res que el jurat tenien clar que els havia agradat la cançó, però el públic pensaven que potser volia una altra cosa, no? I quan van cridar
nebulosa. I, bueno, a mi se me veu en la cara perfectament que vaig dir no pot ser, això no pot ser, i la gent tota cridant. Vamos, va ser molt emocionant, va ser algo molt bonic. El dia que tornem del Benidorm Fest també va ser ahí una sorpresa molt gran, no? Veure tot el poble allí al carrer nostre i bueno, tot el món emocionat, plorant, abraçant molt, que va ser molt bonic, la veritat. I després també la despedida abans d'anar a Malmo, allà va ser també molt bonic, no? Perquè ens van portar allí al Prado, també hi va vindre molta gent a despedir-se i la gent estava com molt eufòrica, molta gent plorant, que recorde que ens diuen ja té igual si guanyeu que no, la puntuació és lo de menys, després és una altra cosa, però en aquest moment la veritat és que hi havia molta unió. Jo tenia una cafeteria així i eren clients meus, a part de veïns, espectaculars i un tracte molt familiar, no? D'estar ahí el veí, veure-los durant 10 anys, com han anat evolucionant, el rotllo de la música cada vegada més, i és una pena que ha tingut que arribar a aquest punt per a conèixer-los quan han fet música és fantàstica sempre. Però bueno, ha sigut un bon punt, no? Per a donar-se a conèixer més, per a no només als veïns, per a tot el poble, tota Espanya i ara ja per tot el món, no? Perquè ha sigut algo increïble el que està passant a Ondara. Jo no soc d'ací, soc de Niero, però ja soc ondarenc i ara me sent super a gust a este poble. He sentit parlar d'ells i de fet van anar a magazinos a Dénia i bueno, es va veure però molt poquet. Però bueno, sí que es coneixia. Clar que es coneixíem, som del poble i ja fa molts anys van començar com a Solar i després com a Nebulera i ens coneixem de sempre, de tota la vida. Es coneixia abans del fenomen d'Eurovisió, bueno, coneixia la trajectòria de Marc com a productor musical i de Mari cantant també, i en un videoclip van coincidir. Però bueno, ells no se'n recordaran, jo sí. Ens coneixia molt, però sí que és veritat que Mary és de sil poble i la conec degut a la seva esteticient i a Marc el conec perquè és un productor famós de la Fúmiga i de Zoo i aquests dos grups m'agraden molt i la veritat que és la relació que tinc amb ells. Bueno, sí que es coneixia al ser del poble i de més, són clients de la tenda de ma mare, de Gira Furiona, i vulguis o no, és com sempre una relació molt propera a elles. Al final, en sa mare i sobretot sempre cau un poquet de rosse. Que és brutal, és una cançó festivalera a tope, que es nota quan està tot el món cantant-la a tots els puestos i només en la quantitat de visualitzacions que té per Spotify o YouTube i tal, és increïble. El poble encara no es creu en el moment en el que estem, la veritat. I jo tampoc m'ho crec. És un fenomen que ningú s'esperava i estem gaudint-ho, però de veres, a mogolló. A veure, jo personalment el fenomen l'he viscut com a molt... algo personal, perquè a més m'ha tocat un poquet en algunes cançonetes
en la fibra, no? En alguna cosa personal, en les lletres que té, en el text, molt xulo. I com al poble, te dic, no soc d'ací, soc de Niero, m'han acollit super a gust, estic super bé i molt content del poble, però trobo que el poble s'ha volcat moltíssim en ells i és un fenomen que això no torna a passar mai en la vida, ni així, ni en Verger, ni en Denia, ni en ningún lloc, trobo. Per lo menos per així de contornar. Però me parece que ha sigut un fenomen espectacular. Com a poble no mos ho creiem. Quan van començar al Benidorm Fest és quan van dir, ostres, això què és? I poquet a poquet la gent va anar agarrant-li més carinyo a l'assumpte perquè van dir, això va en sèrio, no pot ser que estigui parlant. I sí, estem a la final. Jo crec que el poble, i jo personalment creguem que ha sigut, una bomba perquè de passar dels escenaris del poble d'Ondara i que el van presentar fa 4 anys, de fet, ara sí en Denia, i que guai que arriben ahir tan lluny, no? Gent del poble, gent propera, és molt guai, és un orgull brutal. A veure, pense que al final és una cosa històrica per a este poble i Ondara l'ha viscut en tota l'eufòria i tota l'emoció que pot ser que una persona d'este poble represente a tot el país en un festival de Xina. Jo especialment emocionat també des del primer moment de quan van presentar la cançó en el Benidorm Fest i tal, hasta ara, la veritat. Nebulosamente magnífic, en el cielo, molt bé, a mi m'agrada molt i pense que està molt recolzat, no?, per la gent, els volem, els estimem. Pues per a mi és com un himne reivindicatiu i que ja està bé també un poc de dur endavant allà al festival i més enllà cançons de moda que estaven, no? Pense que és una cançó diferent, que pot agradar més o menys, però jo crec que ha sigut un bombazo de cançó, la veritat. Ai, m'encanta, m'encanta. M'encanta la música, el missatge, m'encanta tot, m'encanta tot. Doncs em pareix molt interessant que aquest missatge es retransmetisca no sols per tota Espanya, sinó arreu de tota Europa, i la veritat que haver arribat a aquest puesto, en aquesta cançó i en aquest missatge, ens plena d'orgull per a tots els ondarencs. Bueno, la cançó m'encanta més que res perquè jo també m'identifique com ella, igual, perquè jo pense que es lo que hay, somos todas unas zorras y es lo que hay, y punto. Bueno, com va dir Marc antes d'anar-se'n, hem fet poble, hem fet molt de comboi i hem fet el poble eixit al carrer, per a tot, per a rebre'ls, per a veure'ls actuar en Benidorm, ara mira el festón que s'ha muntat. Alcalde. Hola a todos y a todos. He hagut d'eixir, así no queda ni idea. He hagut d'eixir fora de l'estadi per a poder fer-vos este vídeo. Que passi el que passi avui en la final d'Eurovisió, vosaltres ja heu guanyat, el poble d'Ondara el teniu en el vostre cor i ja per totes. Que molt d'ànims, que molta força, que guanyar ja han guanyat, només de que la gent vega, de que cante la cançó conforme l'estan perrejant en tots els puestos i tal, això ja és guanyar, independentment de com queden els resultats esta nit. Fa tants anys que van per ahí que se ho mereixen. Tot el que està passant-los se ho mereixen. I que queden com queden ja són guanyadors. Perquè això que estan fent-nos sentir és que és inexplicable. Pues que se ho passen molt bé, a gaudir de l'experiència i que siga el que vulgui. Si guanyen, pues ja, mira, estarem així fins a les 7 del matí. Buah, és que pense que han arribat al top, perquè ja han guanyat. Pense que heu guanyat els cors i també una forma de recapacitar al voltant de què volem dir a la música. És molt terapèutica la teva cançó. Ens encanta, gràcies. Sí. Que molta merda, que sou genials i que ole vosaltres i que viva les torres. Que molta força i molt d'ànim, que ja han guanyat, que ho han fet molt bé i que sort per d'ací endavant que continuen amb tant d'èxit com han tingut fins ara. Jo els diria que ja ho tenen tot guanyat, que disfruten moltíssim, que molta merda i que avanten tot el que vinga. Per a nosaltres ja han guanyat, és un orgull i que soles de l'altre dia a la semifinal, que quan ella va estirar el braç i tot el món cantava «Soy más zorra todavía», per a mi personalment és un orgull i estic superorgullosa i que molta sort que per a nosaltres. Hola, com esteu? Soc Carles Caselles dels Smoking i des de Si Pego vos envie moltíssima sort a Marc i a Maria i que Nebulosa
ho pete per allà. Ànims, salut! Hola Marc, hola Mari, que estic molt content de veure-vos triomfar en la tele, estic gaudint molt de veure-vos per ahir pels carrers de Nova York i res, que espero que triomfeu i que guanyeu Eurovisió. Molta força! Yeah! Què tal, nebulosos? Molts ànims de part dels Alison Darwin a Eurovision. Una abraçada ben forta. ¡A tope! Mar y Marc, qué alegría poder mandaros este mensaje. Pues tú peleas como una vaca. Desde que os conocimos sabíamos que podríais llegar a algo tan grande, por lo menos como el Benidorm Fest. Y una vez que llegasteis, sabíamos que lo ibais a ganar. Y ahora lo va a ver toda Europa, que vais a darnos una victoria en Eurovisión. ¡A ganar! ¡Siempre zorristas! Muy buena familia, aquí Aguacate desde Murcia. Y hacemos este vídeo para mandarle un beso muy fuerte a toda la familia de Nebulosa y desearle mucha suerte en todas las aventuras que se os vienen. Un besazo. ¡Mua! Hola, soc Jau Fornés y Félix Sabroso y avui estem contents per dos coses. Una, porque hoy estamos de gala así porque presentamos el arranque del rodaje de Furia, nuestra serie en Max. I dos, perquè la Mary i el Marc Nebulosa estan en Eurovisión. O sea, qué orgull que dos ondareros estiguen en Eurovisión. Estoy en un buen momento. Que están en Eurovisión. Solo era cuestión de tiempo. Un beso para toda Ondara. Un beso para Ondara. Ondara. ¡Viva Nebulosa! Hola Marc i Mari, t'aneu flipant amb tot això, Us enviem molta força i una abraçada forta. Adéu. Necesito dir-vos lo cracs que sou i lo que es mereixeu, estar ahí i estar aconseguint lo que esteu aconseguint. Disfruteu al màxim i a per totes. Un besot enorme des de la Vall d'Albaida. Torra, torra, torra! Bueno. Bona nit, Ondara, bona nit, la Marina! Com esteu? Venim així a donar suport, així la Fúmiga, part de la Fúmiga, al nostre Marc i a la nostra Mari i a tot l'equip de Nebulosa, que esperem que se gaudiu molt i que per a nosaltres ja ha guanyat tot. Són els millors. Els millors. Passeu-ho bé i una abraçada, Ondara. Mos veiem pronte. Adéu, adéu, adéu. Nosaltres no érem un producte per a lo que Eurovisió demana, estàvem totalment fora d'aquest target. El que passava allí és que hi havia un estadi de 18.000 persones que cantava la cançó i a ells es trencava el cap. Això no entenien per què un producte Xina funcionava tan bé entre la gent. Quan van tornar que es preguntaven, bueno, la posició en què habéis quedat, buscaven el buscar-nos si estaven dolguts o si teníem... I no, nosaltres no en teníem res, però bueno, nosaltres que venim d'allí ens sentim guanyadors, no? Perquè l'important era que la gent cantara la cançó, que era el que ens preocupava. El guanyar o no, per començar, no és un premi econòmic, vull dir que et dona igual quedar primer que últim, no vas a guanyar diners en això. És més que res una qüestió d'emocions, i nosaltres l'emoció la teníem vamos, a flor de pell. Bueno, i que també abans d'anar a Eurovisió la cançó va traspassar fronteres, o sigui, ja la cançó de totes les parts estaven cridant-nos, ja la gent estava emocionada, o sigui, el fet d'anar a Eurovisió ha estat molt bé, però la cançó ja va fer la seva feina.
Sí, en això es sentien guanyadors. La posició, ojalà hagueren quedat millor, perquè la gent s'haurà quedat molt més contenta, però nosaltres personalment... Però és el que li he comentat jo a ell i a molta gent, fent la reflexió, perquè al principi sí que pots sentir-te un poc així, perquè jo no entenia tampoc com Olly Alexander a Anglaterra li van donar 0 punts, no podia entendre tampoc, per a mi era un dels guanyadors. I clar, te n'adones de que la puntuació sí que influïx, sobretot per a la gent que realment la cançó no apostava per ella. Si nosaltres haguérem quedat en una posició més alta, tots haguérem sigut amics. No sé si m'estic explicant, però realment s'ha quedat ara al nostre costat la gent que ha apostat per la cançó. Aquesta és la meva reflexió de tot. Ens arribaven missatges de familiars, d'amics, fotos, vídeos. A mi em va emocionar molt. Jo cada volta que veia el mòbil em posava a plorar de veure la gent, això, lo emocionada que estava. Veure la il·lusió que tenien era el més bonic. Sí, realment era com que ens arribava una sensació d'eufòria descontrolada, col·lectiva descontrolada, i molt d'orgull de poble, no? Estava com que tot el món estava convençut. I quedàrem on quedàrem, també rebíem aquesta informació de que donava igual, era com, bueno, esteu ahí, és una cosa històrica, és un fet històric, ja vulguis o no vulguis haver anat a Eurovisió, si és el cas, està ahí ja per sempre, no? Estem ahí dins d'aixòs 68 del món, no? Vull dir, té el seu mèrit. Independentment d'això, nosaltres el que buscàvem era veure si la gent realment cantava la cançó. O sigui, el nostre premi era això. Jo ara a mi em dius de canviar una posició 3 o 2 o 1 i que la gent no reaccioni molt a la cançó i no te la canvi, sincerament. Perquè com a músic, com a artista, aquesta sensació, vull dir, que estiga gent veient i que tu notes que està connectant en el missatge que tu estàs transmitint i és que no té... és que és impagable. La gent del Balsar del minut 0 hasta el final. Bueno, una anècdota graciosa o almenys que passa en les pel·lícules és la de estant en Miami, que estem allí, fem una actuació en l'hotel de manera improvisada. El propietari de l'hotel és un home gallec, que els seus pares van emigrar, una història que jo li preguntava, me van fer molta amistat, li diria, Pablo, ¿cómo un hombre de un pueblo de Galicia acaba teniendo dos hoteles, 2 rascacielos en Miami, ¿no? Ay, trabajando mucho. Digo, hombre, solo trabajando. O sea, conta'm la història. Al final em va contar un poc com l'home va aconseguir tot això, no? I eixa nit ens trobem en una persona que li diu, bueno, te ho va dir a tu, que li diu, yo soy amigo, conozco a Emilio Estefan. I jo faig, ostres, perquè soc molt fan de Gloria Estefan. Sí, i em diu que ens pot presentar a Emilio Estefan. I dic, clar, dir-li que sí, clar, segur, que podem anar a casa d'Emilio Estefan. Tan incrèdulo. Bueno, pues està bé, així una contrapesem. I clar, es posa a parlar, o sigui, me'l presenta, es posa a parlar amb mi, i clar, per a mi era una cosa estranya, perquè per una part les paraules sonaven
plenes, no sonaven buides, la manera en què parlava era com, sembla que està dient alguna que és veritat, però per altra banda és com, ara mateix estic en Miami, esto és una pel·lícula, no? O sigui, puc anar... Era cosí de Norma Duval. Sí, després ho van saber això, que ell estava vinculat a... Però bueno, això tampoc és el que va fer que anàrem a casa d'Emilio, simplement que ell tenia el contacte i aleshores ens va dir que ens va donar el seu telèfon i, bueno, si queréis que ir a casa d'Emilio, yo os lo organizo. Van començar a tirar del fil i al cap de 2 dies... I al cap de 2 dies estàvem a casa en l'estudi d'Emilio Estefan escoltant, bueno, en una paret de discos impressionants d'or, de platino, de tot el que pugui haver en la indústria estava allí. De pel·lícules, d'artistes... Bueno, increïble. Una barbaritat. I a més va començar a posar-nos música de coses inèdites, per exemple, que ara ha tret, però en aquell moment encara no estava editat. Per exemple, un disco que ha fet amb The Wailers, la banda de Bob Marley, no? I mos ho va posar allí, en plan, bueno, no tragueu els mòbils perquè això no està editat, però vull posar-ho. Estava com super emocionat i com un xiquet, era com una cosa... Aquesta és una anècdota, o la de Gloria, ese mateix en Miami, no? També. Eixa setmana gravar en Gloria Trevi així d'un dia per l'altre i al següent estàvem en casa d'Emilio Estefan i era com, bueno, pues lo que passa en les pel·lis, no? Jo, quan ens vam anar a Nova York, anaven al Music Hall, que jo recorde haver-me fet una foto així en l'auditori en Trini Reyes, que ella havia estat en el seu dia, en l'any 30 i algo trobe, en el mateix lloc, actuant en els Hermanos Mars, i clar, per a mi allò era com puc estar dient això? Una que vaig conèixer a esta dona, perquè va farà un any o 2, trobo que va faltar. I ara, de repente, estic jo així actuant, era una cosa que em xocava molt. Bueno, tot el món es pregunta, no? Esteu així? Ja esteu així? Bueno, sí. Estem però no estem. És un poc estrany perquè, exacte, estem però ens anem en seguida, anem i tornem, passem 2 dies així, un dia allà, quan passen 2 setmanes no saps on has estat, no saps on has estat. Però, bueno, en general la gent sempre pregunta, notes l'interès que tenen en saber com et va, no? En com estàs vivint tota aquesta experiència. I el poble ens ha rebut molt bé i a nivell també de l'Ajuntament, el recolzament que hem tingut... La veritat és que ens sentim molt agraïts per tot el que ha fet l'Ajuntament, sobretot això, el donar nom a aquest lloc i aquesta placa que ens han fet. La veritat és que és algo que és d'agrair i ja volia fer una puntualització que ja no sols el poble d'Ondara, el poble, o sigui, a tots els pobles del voltant, la Marina Alta, anem on anem, la gent està ahí. Sí, doncs just ara ha fet un any i a partir d'ahir ja, clar, vam tindre que fer així com un... resetejar-nos un poc perquè a banda ho van portar molt bé perquè no van deixar en cap moment les feines i de fet encara continuem, però en el meu cas el centre l'he deixat perquè no dona més de sí. I clar, estem un poc volcats en el tema de noves cançons, els concerts, els directes, gravacions de videoclip, entrevistes, i clar, la vida ens ha canviat prou. Ha fet un gir de 90 graus i ens hem tingut que adaptar i anar... En el cas de Marc és com que ho ha assumit més ràpidament. En el meu cas, pense jo. Bueno, el meu canvi no ha sigut tan dràstic com el teu, realment, no? Perquè jo continuo vinculat a l'estudi, estic en el meu ambient, no estava en primer pla, era al revés, estava atenent a grups que estaven en un primer pla i jo no era protagonista, i ara sí ha canviat, però el teu és més radical. El meu sí, perquè tot això és com que ha tingut que anar assimilant-ho en el sentit de que quan de repent deixes de fer alguna que tu fas habitualment, és com que em sentia un poc culpable, sobretot la meva filla, que s'ha quedat al front del negoci, i era com que, clar, al final te n'adones que no pots estar en tots els llocs, has de triar, i clar, evidentment, era el meu somni i així estem apostant.
jo crec que ens han posat en el mapa directament i Ondara en aquest sentit, ja no sols culturalment, sinó turísticament, ha sigut un bon espitjó, penso jo. Crec que hem d'aprofitar aquest moment únic perquè crec que això no es tornarà a repetir en la vida. Els primers moments després de guanyar el Benidorm Fest i de Malmö en Eurovisió, jo trobo que tenien també una sensació de responsabilitat, sobretot en el poble, que tota la gent sempre venia, ara ja està més normalitzat, però era com que sentien responsables d'haver portat Ondara fora de si, responsables en el bon sentit, i també en donar-te a tota aquesta gent que havia estat ahí recolzant-te, i va ser molt bonic. Ara ja està més normalitzat, però al principi era com... va ser molt graciós tot això. Molt curiós, més que graciós, molt curiós, com reacciona la gent davant de la fama, inclús en persones que coneix de tota la vida. Penso que no han canviat com som, vull dir, i la gent al principi ha tingut aquest moment efervescent d'emocionar-se per tot el que ha passat i emocionar-se amb nosaltres, però ja està normalitzat i trobo que la gent encara pregunta, però ja està integrat. Nosaltres, no sé, no tenim... Nosaltres no som estrelles de Hollywood, m'entens? Som persones normals i corrents.